On anem, Toni? On anem? Al restaurant de Joao. Año 1900, segundo triunfo. Claro. ¡Viva España! Per allà passava el tren a Santanyí. Per allà passava el tren de Santanyí. Vale. Nosaltres mos anunt aquí perquè vegeu allà dalt. Al volta, volta. Sí, però No protesteu, per favor. Seguiu les directrius del comandant. Joan. Deixeu passar aquest home, per favor. Es que diuen els trens aquí. això és supermercado. Sí, sí, sí. Això és el de jueus. Que voleu anar? Aquest, la renda jueu. Toni, aquí demanen a vos al supermercado. Aquest senyor. Pollo ja un seguit. Ramon! Com anem? Cago en Déu. Tots són No, tots som del seminari. Del seminari. Del seminari, no de sota el ciuró, No, del seminari. no, però dic com ara, no germà. Mo mare me la deu, sí. En el puig I del pou. teníem sis... No, en el Puig de Coll també he estat jo. En el Puig de Coll de la... Digues on. Cursa. A l'Incursa, Sí. nos castigàvem, estàvem mirant la paret així. Exacte. I llavors m'agafaven un de cada mà i de cada peu, i un bugarot, Pam. que era Mariano Blanca. Mariano. Ara està a la presó, però no te preocupis. Està a la presó per abús de No, menors. però tampoc. Ara li fan pagar el que va fer nosaltres. En Aquí sèrio? també Sí, també. No entenc una cosa. Perquè eren esquitellats. Però en ordre. I és capellà. I és capellà. Molt llegiré. Això és la partió Llum Major, teu poble, i Palma, de Sirià. Dins el torrent dels jueus, un home mort i trobaren. I el pobre, agafat dels peus, d'un terme a l'altre el posaren. El trobà un trencador de Salamarès, no? Quan anava a la pedrera i amb molt bona intenció el posà damunt un turó amb la mar a una vorera. El va deixar aquí. Aquell pobre desgraciat romangué 3 dies tapat amb un tros de balató. El van deixar aquí. Aquí comença el combat de jurisdicció, en el jutge de ciutat i el jutge de Llum Major. Quan a un terme diuen sí, sempre a l'altre diuen no. Com sempre. Són 20 anys de discutir per canviar un arrambador. Per canviar un arrambador, ni ciutat ni Llum Major. Molt bé. El pobre mort, Molt bé. el pobre mort va estar aquí 3 dies.
sempre aquesta mitjana. Sí. Hem de fer una foto, que... Així no val la pena que m'esforcis. Vinga, Joan, imposa't. Vinga, torna enrere. Hem de fer una foto. Tot de fer una foto aquí. Foto, foto. Foto. Bé, jo faig un poc de vídeo, va, vinga. Ahí passarà, mare. Hem quedat d'aquest terreny. Està Oh, molt que No hi poden entrar per dins. està ple de pedrera. Ara, Sí. bueno, ara hi ha un projecte, ja el vareu veure, no? Per fer un passeig pels turistes. Però jo he volgut que ho féssiu abans. A banda que el destrossin. Parat. No parat festa de Navarra. Después venía el sol que cantabas tú. Pero no sé cómo era. Veus com era Serenal? Oh? I ara com? Vinga, berenem un poc. No es tan especial. Quero que te copiem, que estamos associados só On anem? Continuem. Vinga. Ai, de bou, aquest moment li servirà. Li servirà, si el meu paraco... Oi, eu.
la setmana. No, és un torrent. Això és torrent. Ah, és la carretera de Llumajor. Hola! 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 Non posso parlare, non posso parlare aquí per cantar. Ara que podien cantar algo, no? Hi ha diverses opcions aquí. Una és tornar enrere, ara és diferent, perquè fins ara hem anat... De sombra. Una altra opció és anar cap a Agafar sol. Llumajor. Seguir. Quan tornem? Febrer. Un altre dia, un altre dia. El meu problema és exactament la facilitat. Vamos de colar pedra, já foi não? Vamos de colar essas pedras, já foi não? Deve ser autopista. Thank you.